És nova campiona de Catalunya, aquí a Sant Joan de Vilatorta. Com ha anat la cursa? Bé, dura, per lo curta que és molt desnivell, molt dureta, però bueno, maca, perquè cada dia és maca de fer, que no es pot causar, és agradable igual, zones de cita pareta, Ha començat primer amb l'escapada de la teva companya, la Noemí, i després t'ha aconseguit rematar. Com t'has sentit? Exacte, hem intentat frenar tot el grup, hem estat tota l'estona controlant, però bueno, clar, era també, la veritat és que la tàctica ens ha fallat una mica perquè està passant tan aviat, és una cursa que fer-la sola, vulguis que no les baixades, si no tens gent, és difícil de fer-la ràpid. I a poc hem anat provant, però bueno, és la decisió d'una de nosaltres imprimitisme, que en aquest cas és jo, i bueno, ens quedé trobat, llavors és molt capaç. I la victòria arriba després d'una molt bona temporada, que vens de guanyar València fa poc. Com ho valores? Vaig guanyar la primera etapa només, va ser molt curta la victòria, però bueno, un dia va ser molt, està molt bé, i bueno, clar, m'ha donat una mica d'autoestima i de gas per la resta de la temporada.